i és una cosa fantàstica. Privilegi, llibertat d'expressions. m'ho passo molt bé, molt content. Que aprenem a fer noves coses. Fantàstic, alegria, divertíssim i amistat. Que ens fem cada vegada més amics. Compartir. I molt content. I gràcies. Doncs els planters de Conarte són una experiència que va començar ara fa 2 anys, que parteix de la proposta que el full de ruta de la UNESCO per l'educació artística planteja, que és d'incentivar la col·laboració o el treball conjunt entre el món professional artístic i el món professional educatiu. Doncs és un projecte que dona frescor. Frescor, dona comunitat, dona caliu també. És un projecte que fa que tothom estiguin convivint amb una manera de fer molt diferent. Jo tots els planters de Conarte els penso com un planter de fer entrar l'art o fer viure l'art a gent que potser normalment no el viu. Les oportunitats d'aquest tipus no es presenten a les escoles, i menys escoles públiques i centres de màxima complexitat com és el nostre centre. Llavors vam pensar que ens havíem de sumar, de pujar aquest carro, perquè aquí l'únic que podíem aconseguir era sumar. La primera sensació era d'espant. Era una por terrible perquè no confiava gens en que pogués sortir bé un projecte tan bèstia com una orquestra de corda aquí a l'Anicet. És plantar llavors i és posar una essència dintre dels nens per poder créixer, no? M'agrada tocar el violoncel i el violí amb els meus companys. És una oportunitat molt gran. Es algo muy bueno porque si yo me apunto a una academia de drama, no es lo mismo que hacerlo con mis compañeros de clase. Con ellos he pasado muchísimo tiempo. És molt divertit perquè podem treballar tots junts i aprenem moltes coses noves. Fem ballar, ensenyem com treballar en grup. No puc descriure perquè és superdivertit, emocionant. A vegades potser no ens agrada el que fa els altres, però al final ho fem tot bé. Te fa fer coses que mai haguessis pensat fer. A part d'aprendre coses de l'escola, també poden aprendre música i deixar-se anar. Almenys dedicar una hora d'aprendre d'una altra manera, perquè l'art sempre ha d'estar a tots els llocs. Està bé perquè desconnectem una mica de teoria, que és tota la setmana, i tots en el nostre caps diguem per fi és divendres, així anem a fer art. Quan el toco l'ukelele estic contenta. Amb els planters de Conarte el que busquem és normalitzar l'educació artística dins de les aules de primària i els instituts, i per això sempre treballem amb tot el grup classe, amb 25-30 alumnes. El que sí que trenquem la fórmula típica d'un profe davant de 30 alumnes, i el que fem és uns tàndems, que són uns equips mixtes entre mestres Conarte i mestres de centre, amb tots els valors que impliquen treballar en equip. La col·laboració, les riqueses d'un o l'altre s'ajunten, ja sigui a l'hora de preparar la classe com a l'hora de fer aquestes classes. L'experiència d'aquests 2 anys ha estat realment fantàstica. Hem treballat
amb 8 centres, 5 escoles i 3 instituts. Hem treballat des de la dansa, des de la música, des del teatre i hem treballat de manera que aquestes aliances entre professors i professionals de les arts siguin aliances que construeixen noves maneres d'aprendre i d'ensenyar. No de manera senzilla, perquè realment estem parlant de 2 professionals que tenen llenguatges diferents, que tenen codis i valors fins i tot a vegades diferents, i tant un com l'altre han hagut d'aprendre a treballar en espais que no són els seus, obrint la perspectiva, obrint el cap i intentant que siguin els alumnes, els joves, els que construeixin des de les seves demandes, des de les seves possibilitats, aquests espais d'aprenentatge i de coneixement. El fet de treballar amb un artista dins de l'aula és enriquidor perquè no estem habituats a treballar dos al mateix aula, no? Llavors, en el fet que entra una altra persona, entra un altre punt de vista, una altra manera de llegir les diferents situacions, els diferents aprenentatges, i això ho fa més enriquidor. Hem treballat com un grup, d'acord? Sí que ens hem trobat, encara que som flexibles mentalment, ens hem trobat amb mancances o amb problemes de com poder portar un projecte així en l'institut. És molt profitós, tant pels alumnes com per nosaltres també, això de barrejar artistes amb professors d'escola, perquè hi ha metodologies diferents, encaixos diferents, punts de vista diferents que clar, es posen en comú, llavors jo crec que és molt enriquidor. Un dels punts forts del projecte Planters és el grup de treball, que són uns espais on ens trobem els mestres de centre, que són els mestres de les escoles de primària i dels instituts, que ens trobem amb els mestres Conarte. És un espai de debat, de formació, on compartim les inquietuds, els problemes que ens anem trobant setmanalment a les aules i intentem buscar una metodologia comú. M'ha encantat poder estar en una orquestra i poder sentir com es senten els que toquen en els orquestres. A mi m'agrada molt fer els concerts i quan toco el violí me sento molt bé. Hem fet bastants per Nadal, per Sant Jordi, aquí a l'escola, a la plaça de l'església, en fem bastants perquè tota l'escola ens vegi. A vegades m'emociono per a tocar diferents cançons. Estava una mica nerviós i va sentir que ho faria bé. Estava una mica nerviós, però va sortir bé. A vegades em sento malament perquè també és una gran responsabilitat tocar el violí, però en general molt bé. No sé, sento com una emoció i que estic molt contenta. Sempre hem volgut buscar aquesta manera de vincular el món de l'educació amb el món cultural i ho hem estat fent en aquest primer cicle per 2 direccions. Una és que els alumnes van a veure espectacles gràcies al recolzament de diferents festivals i l'altra direcció que hem agafat també és la de mostrar el treball que es fa dins de les aules, aprofitant qualsevol ocasió que puguem i anant als equipaments culturals del municipi i així els alumnes, doncs clar, l'autoestima puja i se'n van a casa amb un reconeixement de la feina que s'està fent setmanalment. Clar, això els va molt bé de conèixer l'artista, veure l'espectacle des de dins, des de fora. Jo crec que se'n recordaran tota la vida d'això i quan vegin el cartell d'un espectacle tindran aquell coquet de «Ostres, anem-hi», segur. A vegades, quan parlem d'educació i cultura, sembla que estiguem parlant de 2 mons que estan absolutament interrelacionats.
El cert és que quan ens parem a pensar hi ha hagut un divorci cada vegada més gran entre la pràctica cultural, l'anar al teatre, l'anar al cinema, tocar un instrument, ballar, i allò que aprenem en l'àmbit escolar o educatiu. Apreno acords de l'ukelele, el fa, el sol, el do. El que m'agrada més és el re menor. Vinc d'un institut que no fèiem res d'això d'art ni res. A mi m'ha agradat tocar el violí. Abans tenia molta vergonya i no podia fer res, en públic no podia fer res i ara sí que puc. Perquè amb un violí no sona gaire bé, però amb un grup sona bé. I quan estava a casa mirava la partitura i tocava. Mai vam ser petits del tot i no ens farem grans del tot, i això és el que farem. Hi ha moltes coses per saber i cantant ho entenc més bé amb aquesta cançó. Ho veig tot molt millor. Bé, veig que els projectes aquests haurien de ser gairebé obligatoris. No cal que sigui una orquestra de corda, però algo que fes engrescar, algo innovador, provar coses, amb tot el que fa referència a l'art, de qualsevol tipus. La gent s'enganxa, i si no s'enganxa s'hi hauria d'enganxar, perquè és una manera que l'escola vagi evolucionant a millor. Intentar com donar espai també a la part creativa, que entenc que l'estructura del sistema educatiu és molt tancada i té un ordre i una estructura que no es pot moure molt, i a nivell de cos es pot aprofitar per poder fer moltes coses. Intentar donar-los importància a ells també, ells tenen idees bones, estan en una edat que la duda, el dubte està molt present, llavors creuen que no són creadors, i el que hem intentat és això, donar-los aquest espai per poder fer tot el que en realitat no es pot fer. L'educació sense les arts nosaltres no ho concebem. Mira, nosaltres som una escola que pensem que els nostres alumnes els hem de dotar d'un equilibri emocional. I les emocions passen per les arts. S'ha de sentir. Aquest projecte el que intenta precisament és trencar aquestes barreres i garantir a través de l'educació el dret a participar en la vida cultural. I per això cal que la manera de treballar els llenguatges artístics en els centres educatius estigui primer més present en quant a hores i en quant a espais, i segona, es tracti d'una manera una mica diferent, i en el nostre cas hem apostat per tractar-ho de manera col·laborativa. Estan molt acostumats a veure's entre ells, llavors no hi ha vergonya de mostrar-se davant dels altres, perquè han fet molt de treball, de confiança i d'improvisació i d'expressar-se. Per tant, amb això jo crec que han guanyat un punt de confiança com a grup que és interessant. Ha sigut molt positiu en tots els àmbits, tant a nivell d'aprenentatge com a nivell personal. M'aixecava pensant quina sort que tinc de tenir aquesta feina i d'anar a treballar. Ara, fins i tot, som tan militants del projecte Conarte que seríem capaços de fer una manifestació davant de la porta perquè es tornés a fixar amb nosaltres. Mai vam ser petits del tot i no ens farem grans del tot, i això és el que farem. Hi ha moltes coses per saber i cantant ho entenc més bé amb aquesta cançó. Si no hi hagués Conarte no estaria jo tan feliç com ara. M'agrada molt perquè així comparteixo també els meus companys i ens coneixem com som per dintre. Per exemple, el meu fill, per exemple, quiere ser músic, jo que provo una guitarra i que toque jo a vegades també tocaré. Aquest any m'agradaria
tocar l'ukelele més anys. Sí, m'agradaria que continués perquè és molt bona experiència. Perquè amb la música tot és molt més millor. Ho veig tot molt millor.